El proper número de revista Cadí Pedraforca hem anat a les entranyes de la terra. Hem parlat amb els miners, gent que va venir d'arreu d'Espanya a treure el mineral d'aquests pous, d'aquestes galeries. La comarca del Berguedà és la més important pel que fa a l'extracció de carbó, sobretot, i en veiem dos exemples, que seria Cercs i també Saldes, que va ser l'última mina d'extracció d'aquest mineral, que després es portava a la tèrmica de Cercs per convertir-la en energia. Però no només és a la comarca del Berguedà on trobem explotació minera, sinó que també a les altres comarques de l'àmbit de la revista, que seria l'Alt Urgell i la Cerdanya, en trobem exemples. A l'Alt Urgell, a la zona de Coll de Nargó, trobàvem mines també de carbó, de gent que va venir d'Almeria per explotar i per participar d'aquest projecte de treure aquest mineral negre de les mines de la banda de Coll de Nargó i Peramola. I a la zona de la Cerdanya també va haver-hi molta activitat minera. A la zona de la Tossa d'Alp, fins l'any 1966, s'extreia manganès. Es va enfonsar una galeria i a partir de llavors es van començar a construir les pistes que ara són les d'esquí de Masella. Però no només hem parlat de miners, sinó que també dels picapedrers o de poeters, de gent que feia pous i també de saurins, que són els que tenen el do de saber on hi pot haver-hi aigua. A la banda del Solsonès també trobem exemples de guixeres. Un poble mateix, que es diu Guixers, dona nom, precisament, per l'activitat que hi va haver-hi dels forts de guix, que encara, en alguns casos, es conserva per algun tipus de decoració de cases de pagès o d'algun tipus de palaus una mica més importants. Finalment, hem fet un reportatge també sobre el ciment. Un ciment que va servir per fer les voltes de moltes construccions modernistes de Barcelona, com per exemple la Sagrada Família. Tot aquest passat de la mineria, se n'ha perdut la feina, l'ofici, però en queda el record i sobretot en podem trobar un exemple que és molt pedagògic, molt didàctic, en el Museu de les Mines de Cercs, que ens servirà com a mínim per no oblidar que hi va haver-hi molta gent que va treballar, que va aixecar la seva família gratant aquest ventre de la terra per llevar-ne un mineral que a vegades semblava or. El projecte de revista Cadí Pedraforca, que el vam començar fa 12 anys, s'emmarca en un projecte global d'Editorial Gavarres i ara, en aquest cas, hem tret el número 21. A l'àmbit de territori, o l'àmbit territorial en el qual ens movem, són les comarques del Berguedà, de la Cerdanya i de l'Alt Urgell, que relliguen aquest territori denominat o marcat pels dos topònims de Cadí i Pedraforca. Ens agrada anar una mica contracorrent del periodisme actual, que a vegades és molt trepidant i nosaltres hi volem posar pausa, un periodisme que va directament a la font, escoltar molt, escriure pausadament per explicar la història a la menuda d'aquest territori, d'aquest país nostre, que a vegades al ser un territori de muntanya queda oblidat, però nosaltres no volem que es perdin ni les maneres de viure, ni la manera de parlar, ni la manera fins i tot de treballar. I això és el que volem fer, reivindicar aquesta història de la gent senzilla, anònima, i és el que hem fet en aquest número, parlant sobretot dels miners, de la mineria, dels poeters o dels picapedrers.